Hola a tots de nou. Avui anem a veure com afegir una foto de perfil tipus carnet i la nostra firma al Outlook, que seria el gestor d'emails del entorn Office 365. Per fer això, el que anem a fer és accedim al nostre buscador, en aquest cas estem en Google, teclegem Office 365, una volta allí accedim, ens loguegem, buscant iniciar sessió, per així tenim el link, cliquem, fiquem la nostra contrasenya, a mi m'accedit directament perquè la tinc guardada, i com vegeu en la part esquerra de l'Office tenim totes les aplicacions d'accés directe. Si cliquem sobre l'Outlook ja accedim a l'aplicació en la que volem afegir la nostra imatge en el nostre entorn. Outlook, en la part superior dreta, vegem així dos lletretes, vegeu que no tinc cap foto, clique, m'apareix una altra volta el cercle amb CC, una càmera fotogràfica, clique i així em dona l'opció carregar una foto nova. Jo vaig a seleccionar aquesta foto de carnet i com vegeu, així puc ajustar-la dins del cercle i així en aquest tamany me pareix perfecta. Vaig a aplicar-la i ja em dona el vistiplau. Ja està, ja tinc la meva foto afegida. El següent pas, una volta afegida la imatge, és anar a la rodeta de configuració, cliquem, en aquest cas vegem així distintes opcions per al format, el fons i demés, però així baix del tot vegeu ver tota la configuració d'Outlook. Si cliqueu ahí, el que vos apareix és un menú on en la segona part tenim disseny, redactar i respondre. Així, en redactar i respondre, repetisc així en aquest punt d'ací, podem afegir una nova firma. En aquest cas, firma, li anem a dir CIP FP La Costera. És la firma que utilitzaré durant aquest any que treballa a La Costera. I així baix, en aquesta secció, és on escriuré el contingut de la meva assignatura o firma. El meu nom complet, Departament de Sanitària i el meu càrrec, professor de PS de Diagnòstic. A més, puc afegir la institució on treballe, CIP-FP La Costera, i a més, com vegeu, podem utilitzar la negreta o la cursiva i donar estil i format a la nostra assignatura. En esta icona d'ací podem afegir imatges. Jo en aquest cas vaig afegir un parell d'imatges, la de la Generalitat Valenciana, la reduïm perquè ha eixit molt gran de tamany, i la del centre CIP-FP La Costera. També l'ajustem per acoplar-la i després podem, com he dit, afegir la cursiva, donar-li espais i inclús centrar-la, si el volem en el mig de la pàgina. Aquesta seria un poc la firma que jo elegiria. Després, molt important, així tenim una sèrie d'opcions, però la més important és ahí no tenim cap firma, per tant és guardar-la. En aquest moment ja apareix CIP-FP La Costera, la seleccionem per als missatges nous i també per a les respostes o reenviaments del nostre email. Ara sí, en aquest cas ja la tenim seleccionada i ara en el moment que enviarem un email ens apareixeria esta nova firma. Finalment, la meva firma ha quedat d'este modo. Bé, doncs fins ací el vídeo de la foto, carnet i de la firma en l'entorn Office, en concret en l'Outlook. Vosaltres
com a alumnat podríeu afegir la vostra foto i aquesta assignatura o firma en la que ficareu alumne del cicle que siga, i és una forma convenient de presentar-vos o quan envieu un email que se vos puga identificar correctament. Doncs fins ací aquest vídeo, ha sigut un plaer, salutacions cordials.